L'entrada del Camp de Tarragona en la fase 1 de la desescalada, aquest dilluns 11 de maig, permetrà anar reactivant a poc l'activitat econòmica. Una de les demandes més sol·licitades per la població en l'entrada a aquest nou estadi de la desescalada era la de resoldre tots aquells dubtes referents a l'obertura del petit comerç i de bars i restaurants. L'Ajuntament de la Selva, a través de l'àrea de promoció econòmica, ha enviat cartes informatives tant als propietaris de botigues i establiments com d'aquelles persones que regenten serveis de restauració al poble per tal d'exposar-los les indicacions establertes des del govern central que hauran de seguir a partir d'ara i també dels beneficis de què podran gaudir a nivell del municipi, com el fet d'optar a l'ampliació de les terrasses. En aquest sentit, bars i restaurants només podran obrir al públic si disposen de terrassa exterior i ho hauran de fer amb restriccions del 50% de l'aforament. Ara bé, l'Ajuntament de la Selva planteja la possibilitat d'ampliar l'espai de les terrasses, respectant sempre el pas mínim pels vianants. Si els propietaris estan interessats a fer-ho, s'han de posar en contacte via telefònica amb l'Ajuntament, al 977 84 40 07, o bé per correu electrònic a activitats@laselvadelcamp.cat. El consistori farà un seguiment individual de cadascuna de les peticions. Prèvia petició, en aquest cas dels interessats, perquè sí que s'ha de fer una petició a l'Ajuntament, el que estem mirant és que es pugui ampliar aquests metres que tenien autoritzats. De quina forma? Fins ara la normativa deia que sol se podia ocupar el que era la façana de l'edifici. En aquest moment intentaríem que no sol la façana de l'edifici. No podem fer una cosa per tothom igual, no? Perquè les voreres no són iguals, perquè la vorera també ha de respectar la distància per la gent que continua circulant, vull dir, a peu, per entendre's, i també se li ha de preservar una distància de seguretat perquè la gent pugui continuar caminant i per tant no es pot invadir totalment la vorera i cada punt, en aquest cas cada bar, cada restaurant tindrà una necessitat específica. L'equip de govern portarà a la pròxima sessió plenària la proposta per suprimir el pagament de la llicència d'ocupació de la via pública de les terrasses fins que la situació torni a la normalitat. Amb la resta de bars i restaurants sense terrassa, l'Ajuntament es compromet a accelerar els tràmits necessaris perquè puguin obrir com més aviat millor. Pel que fa al petit comerç, es permetrà l'obertura de tots aquells negocis que no superin els 400 metres quadrats, que puguin garantir les distàncies de seguretat entre els clients, amb un aforament que no superi un 30% del total, que s'estableixin franges horàries pels sectors més vulnerables de la població i que es pugui desinfectar el local almenys 2 vegades al dia. De la mateixa manera que en bars i restaurants, l'Ajuntament es posa a disposició de botiguers i comerciants per tal de resoldre qualsevol qüestió que pugui suscitar aquest nou i excepcional context.